àpat és un menjar. Àpat és un menjar en companyia. Un dinar o un sopar. Per mi, menjar. Sí, menjar amb la família, en moments on ens juntem. Un àpat és un aliment produït a la terra. Un aliment produït a la terra? Complicat, això, Aliment produït a la terra, àpat, claro. L'aliment que es produeix al nostre voltant, a la qual se suposa que té una garantia, que és la proximitat. A veure, com era? Aliment produït a la terra. Aliment produït a la terra. Doncs un àpat és un aliment produït a la terra. Jo sóc carnisser, però a mi m'agraden les carxofes. Bullides, amb un sofregit com si fos una sopa. El rap, El meu favorit és el filet a la crema de ceps. el rap amb suc, Mongeta tendra m'agrada especialment. El meu àpat és la patata. Les cireres, les taronges, les mandarines, els plàtans. el rap allagustat A l'arròs, la paella. o rebossat només, a vegades. Nos agrada el bon menjar. Sí. Jo bec sempre cava, que m'agrada molt el cava. Amb un vi negre. Sempre un vi blanc. Jo acostumo a utilitzar l'aigua. De tot Catalunya, quin és el racó favorit? No sé, Sitges. Home, un lloc seria anar a menjar peix a Tarragona, per exemple. En el meu cas, Rupit, perquè tinc bons records d'allà. La part del Pirineu. La Costa Brava. Compra un àpat. Compra un àpat. Compra un àpat i posa-la. Compra un àpat. Compra un àpat. Compra un àpat. Compro un àpat.